som el Cristian i l'Aimar i us anem a fer el segon episodi del nostre podcast, que s'anomena Camins de Cura. En aquest parlarem sobre la radioteràpia i l'anomenem l'energia que cura. Quan parlem de tractaments contra el càncer, moltes vegades escoltem radioteràpia, però realment què és la radioteràpia? La radioteràpia és un tractament contra el càncer que utilitza raigs d'altes energies, semblants als raigs X, per destruir o danyar les cèl·lules que tenen càncer. Aquests rajos actuen directament sobre el tumor que té el càncer. En diferència del que és la quimioteràpia, aquest es centra més en el tumor. Llavors, amb unes plaques de precisió milimètrica poden actuar sobre el tumor directament i no afecten a tot el globus de les cèl·lules, sinó que es centren més en el del tumor i poden dirigir cap on volen que es destrueixin l'ADN de les cèl·lules. Bueno, sovint la radioteràpia s'utilitza per tres motius. Per exterminar el càncer completament, perquè els símptomes siguin més breus o per reduir el tumor abans d'una operació. Bueno, ara anem amb els tipus de radioteràpia. Jo us explicaré què és la radioteràpia externa. Es tracta d'uns rajos de radiació que s'envien des de fora del cos a la zona on està el tumor. No es pot veure i el pacient està estirat al llit, no nota ni dolor, es queda quiet perquè aquests rajos van per la zona del tumor, es van movent a poc a poc i pel pacient és un dolor. El tractament dura uns pocs minuts i es fa en sessions. Normalment es fa una sessió per setmana perquè el pacient es pugui recuperar de la sessió anterior. I després tenim la radioteràpia interna, que es diu braquiteràpia, que bàsicament és que posen una petita font radioactiva a dins o molt a prop del tumor. Això serveix perquè la zona sigui més localitzada i més on vols. Ara parlarem sobre els efectes secundaris. La radioteràpia, igual que la quimioteràpia, té efectes secundaris que són temporals i controlables. I també depenen molt de la zona on es troba el tumor. Un dels símptomes és el cansament o la fatiga. Moltes persones se senten més cansades de l'habitual i cada vegada que avança el tractament es va notant més i aquest cansament no com d'un dia normal, sinó que és més profund. Jo crec que descansar, dormir bé i fer passejades ajudaria a reduir el cansanci. Després tenim un altre secundari, que és la irritació de la pell, que pot enfugir-se o assecar-se la zona en la que ha sigut tractada. És com si fos una lleugera cremació solar, però una mica més greu. Per això els metges recomanen hidratar la pell, portar roba còmoda i evitar el sol directe. Un altre símptoma són els canvis en la gana o el gust, ja que si la radioteràpia va cap al cap o cap a la gola, pot afectar a les papil·les gustatives i tot el que l'envolta. També tenim la caiguda del cabell, que bàsicament es cau en la zona únicament en la que ha sigut el tractament. És a dir, si és al cap, únicament al cap. Si és on sigui, on sigui. I per últim tenim els efectes emocionals, que també pot aparèixer la por, la tristesa d'aquest càncer i jo crec que va més vinculat amb el tema de tenir càncer, no tant del tractament. Aclararem com s'administra el tema de tenir una cita amb la radioteràpia. Bàsicament serien 5 dies a la setmana normalment, quan cada sessió dura entre 5 i 20 minuts i òbviament entre cada sessió hi ha descansos i això bàsicament. Se marquen amb precisió les zones on es farà el tractament de radioteràpia i s'utilitzen a vegades moldes o màscares perquè no et puguis moure just en aquella zona perquè si no seria fallida la radioteràpia. Anem a posar una mica en situació sobre les noves tendències de la radioteràpia. Un dels avenços és la radioteràpia d'intensitat moderada i el que fa és que s'enfoca amb més precisió en el tumor per no afectar els teixits del seu voltant que estan sans. Després tenim la radioteràpia guiada per imatge, que bàsicament utilitza imatges en temps real per acomodar els moviments del cos i poder enfocar millor a la zona on es farà la radioteràpia. I per últim tenim la radioteràpia estereotàctica, que són dosis molt fortes però amb més sessions i és persones que tenen més, com per exemple petits tumors pulmonars i el cervell. I tots aquests avenços en les radioteràpies fa que sigui més eficaç i més segura que mai. Ara parlaríem una mica sobre la radioteràpia i la millora de qualitat de vida
És a dir, tot i que poden haver efectes secundaris, en les últimes dècades s'ha millorat molt el tema del que és la radioteràpia. Llavors, molts hospitals ofereixen tècniques per minimitzar el dolor, la fatiga i tots els problemes de la pell, tenint fins i tot fisioteràpia, suport nutricional i tot el que et puguis imaginar. L'objectiu és curar el tumor i intentar no reduir la qualitat de vida. També últimament s'està fent molt que es combina la radioteràpia i la immunoteràpia. I això consta en que es combinen perquè la radiació pugui activar el sistema immunològic i això fa que les cèl·lules bones, que normalment no detecten les cancerígenes, també les ataquin, les cancerígenes. I aquest conjunt està donant resultats prometedors i es veu que pot ser un gran avanç per curar el càncer. Ara direm una mica de consells si estàs patint la radioteràpia. Bàsicament, pensa que cada sessió és un pas cap a la curació i recorda que la radioteràpia no és eterna, sinó que els efectes secundaris són temporals i una vegada passin ja estaràs curat. Un altre consell que donaríem a les persones que tenen problemes psicològics a causa de la radioteràpia és que parlin amb els seus amics, la família i aprofundeixin en aquest tema. També hi ha grups de psicòlegs i gent que ha passat per la mateixa situació que et poden ajudar també. I per últim, pots practicar tècniques de relaxació, respiració, meditació per reduir l'ansietat. Ara direm alguns famosos que han patit del que vindria a ser la radioteràpia o que han aplicat el tractament i voldríem explicar la seva experiència. Comencem amb Michael Douglas, que Michael Douglas és un actor molt famós que ha guanyat diversos Oscars i Emmys i volíem explicar que va tindre un càncer de gola el 2010. Michael Douglas, durant el tractament, diu que va perdre pes i veu temporalment. Va descriure els dies com una lluita constant entre el malestar físic i la necessitat de mantenir l'esperit alt per poder superar el que vindria a ser el càncer. El suport de la seva família diu que va ser clau, ja que el van ajudar moltíssim a poder combatir contra el càncer a partir de la radioteràpia que hi van fer. I diu que la radioteràpia li va fer avaluar les prioritats de la vida, fer-li entendre la importància del que és viure el moment i poder gaudir de les persones que més estimes. I bàsicament el fet de tenir la seva família ajudant-li diu que el va ajudar moltíssim a poder superar el càncer. Ara anem amb Jane Fonda, que va ser una actriu també bastant coneguda, la que va patir el càncer de mama i es va fer la radioteràpia després de la cirurgia. Va explicar que cada sessió podia ser esgotadora, amb fatiga acumulativa i també molèsties lleus a la pell. Tot i això, va aprofitar les sessions per reflexionar i meditar i connectar amb el seu interior, va dir. I va parlar molt també obertament sobre la importància de la salut mental i de tenir ajuda dels altres. I el missatge que va donar és que la radioteràpia és un camí dur, però pots afrontar-lo amb gràcia i força. I no estàs sol durant la radioteràpia, ja que tens família que et poden ajudar. Després tindríem a Ben Stiller, que és un actor molt important als Estats Units, que li van diagnosticar càncer de pròstata el 2014. Després de la cirurgia per extirpar la pròstata, els metges van recomanar una radioteràpia preventiva, és a dir, una radioteràpia més tranquil·la. Aquesta radioteràpia es diu adjuntiva i serveix per destruir qualsevol cèl·lula cancerosa residual que pogués quedar i reduir el risc de la caiguda. Ara parlarem una mica de l'experiència que va tindre Ben Stiller. Bàsicament va parlar públicament d'aquest tema, del procés i amb molt d'honestedat, i va reconèixer que el tractament físic i psicològic és bastant important en el tema de la radioteràpia, encara que menys invasiva que la cirurgia. Diu que li produïa fatiga i malestars lleus, però que va poder superar-los perfectament. Llavors Ben va haver d'ajustar la seva vida quotidiana, llavors havia de menjar amb més cura, descansar més i va haver d'adaptar la seva vida vivint amb el càncer sense tindre la por de poder recaure, ja que després de la radioteràpia és menys probable que tornis a agafar càncer. Stiller recalca la importància de confiar en l'equip mèdic i seguir amb radioteràpia fins al final. I diu també que el suport familiar és bastant important per seguir amb radioteràpia. Ara parlarem de Tom Brokaw, que va ser un periodista estadounidense. Ell va patir càncer de pell i de colon en diferents moments de la seva vida. En els dos casos va rebre radioteràpia i cirurgia i aquesta combinació li va permetre acabar amb el tumor més fàcilment, ja que el van atacar de manera més precisa.
Bueno, ell ha explicat que, encara que va ser un tractament efectiu, per ell va ser bastant dur tant física com mentalment, ja que és bastant esgotador i la fatiga i la molèstia de la radiació són habituals i cal seguir un ritme de descans adequat. Va destacar la importància de la constància i la disciplina, assistint a totes les sessions regularment, ja que si et saltes una, potser la radioteràpia no seria del tot funcional. I també va parlar de l'impacte emocional, com l'estrès de viure el càncer, de saber que potser no el podia passar. I el missatge que ens dona Tom Brokaw és que la paciència i la perseverança és molt important durant tot el tractament i per la recuperació. També recorda que la detecció precoç del càncer és un factor bastant important per poder erradicar-lo i també diu que la cirurgia va ser el que el va curar realment, però la radioteràpia és el que el va fer no recaure. Com a conclusió final, jo i l'Aimar volíem deixar clar que la radioteràpia, com ha dit ara justament, és un tractament que s'utilitza per no haver de recaure en el càncer. Llavors, està la quimioteràpia, que és una mica més agressiva, i la radioteràpia, que és una mica més tranquil·la i suau. És a dir que normalment s'utilitza combinada amb altres tipus de teràpies. I fins aquí el nostre episodi, esperem que us hagi agradat i us deixarem per aquí l'Ivan de la compte de l'Associació Esportiva del Serra perquè dona donacions per la marató.